Doncs, com us hem promès, seguim en el Parc Torres Villà i ho fem ara per parlar de l'acte del Xai Fest que organitza la Colla dels Esquilats, entre ells les dues persones que m'acompanyen, la Laia Llistuella i l'Albert Cabrera. Bona nit a tots dos. Bona nit. Bona nit. Alguns de... Segurament les persones que estan aquí ja coneixen què és el Xai Fest. Per als que possiblement pugui haver-hi que no sàpiguen què és el Xai Fest? Bé, doncs el Xai Fest va començar com una gincama, perdona, com una jam session, que anava després d'una gincama, i com que ha anat creixent al llarg d'aquests 3 anys, ara ho hem obert a un escenari obert, que es pot fer més coses de part de tocar música, també tenim un espai de creació d'altres arts, com pintura, dibuix, escriptura... Sempre ha estat aquí al Parc Torres Villà, si no recordo malament. Què té el parc per organitzar, per acollir un acte d'aquestes característiques? Bueno, realment, buscar molt l'entorn natural, no? Buscar així com un entorn, poder decorar amb palets i fer-ho així com una mica més acollidor i més maco, no? Una mica fora del centre, perquè així la gent doncs, també es podria sentir una mica doncs, més acollida i més, bueno, generar aquest entorn... Sí, no sé, aquest entorn que acompanya sí. tant. Sí, és l'estil aquest chill-out, no? Exacte, sí, és un estil de chill-out. Sí, totalment, totalment. Bé, de fet, nosaltres mateixos ens hem acomodat aquí entre el públic, que com podeu veure és molt nombrós. El públic repeteix fàcilment, no?, en un acte com aquest? El públic repeteix fàcilment. És a dir, cada any anem sumant més públic perquè ja tenim el públic de base. Allà darrere, a més, crec que hi ha també acompanyament gastronòmic. A què consisteix? Sí, aquest any és el gir que li hem volgut donar, no? Avançar una mica i fer una proposta gastronòmica i alhora doncs, també cervesa artesana i buscar una mica doncs, el producte de proximitat, no? I que la persona que vingui aquí no només pugui gaudir de la música, sinó també d'una bona etapa. Hem d'anar acabant ràpidament. Quantes persones actuen? Més o menys, sabeu? Veig que és un no parar. Això és un no parar, cada 5 minuts puja un nou grup. I de moment la llista està superplena. Molt bé, doncs ens quedarem aquí guardant la cadira per seguir gaudint de l'espectacle. Moltes gràcies. Vale. Gràcies. Doncs nosaltres, el que diem, ens quedem aquí perquè en aquest escenari no paren d'haver-hi autors un rere altre i el següent serà d'aquí uns instants. Si us hi voleu afegir, us guardem un lloc. Fins ara.